Fa més de 20 anys que aquest mosaic esperava a ser restaurat. Molts agugatencs se'l recordaran perquè fins l'any 2010 es trobava a l'antiga seu de l'Esbart, a la façana del carrer Sant Medí. Quan aquest edifici es va enderrocar, l'Ajuntament el va conservar i va passar a formar part del fons del Museu de Sant Cugat. Ara el consistori ha decidit restaurar aquest mosaic, que formava part de l'imaginari de molts santcugatencs, i trobar-li un nou desplaçament a un espai públic de la ciutat. Aquest mosaic representa una parella de balladors del Pagal i Joan, el popular ball del Bano i el Ram, una de les mostres de cultures més arrelades a Sant Cugat. Aquesta imatge dels balladors, vestits de la manera tradicional, va ser precisament la que va inspirar el recentment desaparegut Joan Tortosa, fill predilecte de Sant Cugat, a l'hora de dissenyar els gegants de Sant Cugat, a Joan i la Marieta. El mosaic és una obra de gran format, de prop de 2 metres d'alçada per 3 d'amplada, realitzat als anys 30 per l'artista Lluís Pallarès. Es va instal·lar el 1937, inicialment, a la plaça dels Quatre Cantons, en una paret mitgera d'una casa ara desapareguda. El 1976 es va traslladar per primera vegada per ser ubicat al pavelló municipal i més tard va tornar-se a traslladar a l'antiga seu de l'Esbart, a la façana del carrer Sant Medí, la seva darrera ubicació fins al moment de ser retirat de l'espai públic santcugatenc. Ara aquest mosaic tornarà a lluir en un espai encara per determinar, però abans hi esperen uns mesos de posar de punt de la mà de la restauradora Gisela Bossom de l'empresa de restauració i conservació ProArtis. Unes tasques que s'estan duent a terme al taller del Teatre Auditori i que tindran un cost aproximat de 18.000 euros. La restauració consisteix en separar el mosaic del seu suport de ciment Portland, consolidar-lo i fer la reintegració de la matèria i el color quan sigui necessari. Posteriorment es fixarà sobre un nou suport lleuger més idoni per a la seva conservació. Un cop finalitzin aquestes tasques, l'Ajuntament farà públic quin serà el seu nou destí, el quart ja, en prop d'un segle, i podrem tornar a veure aquest tradicional mosaic del Joan i la Marieta als carrers de Sant Cugat.